Ei, molt bones i benvinguts a Cames, soc Amui Baracat, o també podeu dir-me Mugui. Bé, avui us porto una teoria absurda de les meves, encara que, quan us ho comenti, potser no sembla tan absurd, que és sobre els iagares. Sí, els animals que fan de transport a Waterset, els iagares. Aquells animals tan feliços, o potser no són feliços, i riuen tot el dia. Ojo, perquè potser van menjar algun smile. En aquells moments de les sèries no teníem ni una pista sobre les smiles, perquè recordem que la primera pista que vam tenir sobre els smiles, així que quan vam descobrir que eren les smiles vam analitzar la sèrie un altre cop i vam descobrir que la primera pista així concreta era quan en Disco, el de la casa de subhastes, parlava per Cargol Ràdio amb en Don Quixot do Flamingo, que en Don Quixot do Flamingo li deia ara és l'època dels somriures i tal. Allà va ser la primera pista sobre les smiles, però no sembla una mica curiós que tots els iagares de Waterset riuen tot el rato, fins i tot en la situació aquella de caos que estaven els de la família Frankie i els de la família Frankie no, perdó, els de la Gali i la Company, perdó que m'he equivocat, i els Mugiwaras que quedaven, en plan els barrets de palla que quedaven en Chopper, la Nami i ja està, em sembla, buscant en Zoro i en vaya lío, en Sanji no, que estava al tren, estaven buscant en Zoro i en Ruffy, que estava allà un atrapat en la xemeneia i l'altre atrapat entre dos cases. Doncs joder, fins i tot allà, que tots estaven en plan barret de palla, Zoro, no sé què, en plan, allà, en una situació caòtica. Els iagares en plan així rient. Des del principi de l'arc fins al final. És que en qualsevol situació, i tots els iagares, no hi havia ni un de sol que no fes el així rient tot el dia. I tu dius, hòstia, vaya cringe, no? Clar, en aquell moment diem, és que és una raça animal pues, que és feliç i menja anís, o beu anís, que també podria ser. Perdoneu. No. Ja està. Però és el que deia, que no, que això ha de tenir una explicació científica, per dir-ho així, per parlar sense embuts. I és que han menjat un smile. Tota la raça, o almenys tots els de Waterset. Aunque a molts direu, hòstia, és que tota la raça que hagi menjat smile, clar, jo què sé, potser han menjat smile, jo què sé, els primers iagares que van haver-hi, i llavors, clar, a l'hora de reproduir-se, doncs, els descendents han nascut amb el petit efecte secundari aquest. Ha sigut com les malalties aquestes que són hereditàries, doncs el mateix, bàsicament. Seria com una malaltia / efecte secundari És que efecte secundari no, seria com una malaltia heredativa. Per això tots els iagares, que només hem vist aquesta raça animal a Waterset, o sigui que ens centrem en Waterset, per això tots els iagares de Waterset tenen, en plan, l'efecte secundari aquest, la malaltia hereditària de riure, els smiles, quan són defectuoses. Ara és quan al final de la sèrie ens trobem un iagara que està com enfadat o trist, pues, en plan sense la risa aquesta, perquè potser algun estava enfadat o trist o preocupat i estava així rient. Bueno, no ens endinsem més al tema. Tot això que us he explicat jo crec que és cert i és així. Aviam si algun dia tenim una resposta més concreta, que ho dubto bastant perquè ja l'Oda potser ni se'n recorda dels iagares, o sí, no sé. Bueno, dit tot això, ja estaria per avui. Com sempre teniu aquí els comentaris per comentar si no us havíeu plantejat això o quina opinió teniu, o si ara després de veure aquest vídeo aposteu per aquesta proposta en plan de que, hòstia, podria ser això, no sé què. Doncs aquí teniu els comentaris. També en la caixeta d'informació, com sempre, us deixo el meu Twitter. Us recomano seguir-me si voleu estar enterat de coses del canal i coses de One Piece que comparteixo i tal. També us deixo la wiki catalana de One Piece a la pàgina web on estan tots els episodis que es van doblar al català
i la pàgina web on tenen el manga en català. Dit tot això, a reveure, Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar o què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!